Esquerra Republicana de Balaguer ha presentat aquest dimecres Jordi Ignasi Vidal com a cap de llista a les properes eleccions municipals del maig de 2023. L'acte s'ha celebrat a l'Avinguda dels Països Catalans i ha comptat amb la presència del president d'Esquerra, Oriol Junqueras, i de l'exconsellera i actual diputada al Parlament de Catalunya, Meritxell Serret, a més de l'actual paera d'Educació, Igualtat i Nova Ciutadania, Laura Corsà, que ha estat l'encarregada de presentar l'acte. Vidal s'ha mostrat molt satisfet i content de poder estar tan ben acompanyat en aquest acte, en el qual ha explicat que l'ha portat a presentar-se novament com a alcaldable. Entre els motius, ha parlat, per exemple, de les ganes de continuar fent coses per Balaguer i tirar endavant qüestions que a dia d'avui caldria acabar-les refermant, tot plegat amb l'objectiu de fer de la ciutat una capital més accessible, més participativa i més propera. Vidal ha destacat també la gran oferta cultural de la ciutat i de les noves propostes des que estan al govern ara fa 7 anys. També ha destacat, entre altres fites aconseguides a nivell social, l'ampliació del parc de pisos i el reforç a l'ocupació activa. Vidal ha parlat de treballar per la promoció econòmica, no només a nivell de comerç o amb temes rurals, i ha apuntat que cal aconseguir generar oportunitats perquè la gent es quedi i no marxi. Tindran la qualitat de vida que tenen allí, com s'hagin de desplaçar 30 quilòmetres més enllà, l'experiència diu que acaben deixant els municipis i anant a viure al municipi més gran. Per tant, és un repte que tenim, però també és un repte a nivell territorial i crec que amb això hem donat també imatges, hem tingut sort. Oriol Junqueras ha posat en valor el gran patrimoni històric de la ciutat i ha dit que Balaguer ha de ser valenta i liderar i teixir complicitats amb altres capitals del territori i el conjunt de la comarca. I per tant també necessitem aquesta Balaguer, aquesta Noguera, aquestes ciutats del territori que siguin ambicioses a l'hora de generar oportunitats en el terreny industrial, però també en el terreny del turisme, en el terreny de la cultura. Al final, aquesta és una ciutat que legítimament es pot sentir orgullosa del seu patrimoni històric, del seu patrimoni arquitectònic. Aquí al costat, no sé quant de valor li doneu, però aquí al costat teniu un centre que va ser un dels centres culturals més rellevants d'aquest país. La portaveu adjunta al Parlament, Meritxell Serret, ha reivindicat una paeria de Balaguer republicana que treballi per tots els balaguerins amb humilitat i persistència pel progrés i futur de la ciutat. Ha assenyalat que es volen les 4 transformacions, verda, social, feminista i democràtica, que són, ha dit, garantia de progrés i de futur. Recordem que el passat 21 de maig la formació republicana aquí a Balaguer va escollir la persona que serà la candidata a les eleccions municipals de l'any que ve. En aquest cas, Jordi Ignasi Vidal, actual paent cap de la ciutat, va revalidar la seva candidatura i optarà a la reelecció en els propers comicis.